Dissabte passat a Cal Paó, el comitè Òscar Romero va organitzar una sèrie d'actes per parlar de la solidaritat. Un d'aquests actes, una conferència, els dos conferenciants, David Fernández i Jaume Botey, van centrar la seva exposició en el tema la pobresa al món. El comitè Òscar Romero va organitzar dissabte un seguit d'actes per parlar de la solidaritat. A 8:15, a Cal Paó, va començar una xerrada amb el títol «El món actual, la fàbrica de la pobresa». David Fernández, llicenciat en Ciències Polítiques i expert en Relacions Internacionals, va exposar les seves idees sobre la pobresa. Va constatar les desigualtats que hi ha entre el nord i el sud del planeta. Però a més de parlar de les situacions delicades que viuen determinades zones del món, com Chiapas o Somàlia, va recordar que també hi ha pobresa entre nosaltres. David Fernández va remarcar que aquesta pobresa la podem combatre i creu que és a partir dels fets de la vida quotidiana que es poden canviar les desigualtats del món. Les persones del públic també van intervenir en la xerrada, explicant les seves opinions. Es va parlar, per exemple, de quin paper juga la política i l'ensenyament en la solidaritat i la pobresa. A l'hora de sopar, el nombre d'assistents a la jornada es va incrementar. Molts joves de Cardedeu i la comarca, amb el menú frugal d'una poma i aigua, escoltaven les lectures del profeta Isaïes, que el sociòleg i president de la Casa de la Solidaritat, Jaume Botey, va utilitzar per il·lustrar la xerrada col·loqui, els actes de solidaritat des del punt de vista cristià. Tots els sopars de la fam simbolitzen un moment de reflexió en el qual nosaltres diem, nosaltres, gent del nord, que mengem 3 cops al dia i de vegades més, per una vegada parem un moment i mengem només una poma i una mica d'aigua per solidaritzar-nos amb tota la gent que avui s'ha mort de gana, no? Per tant, és un símbol com un altre per donar-nos compte de que vivim molt bé i de que hi ha molta gent que ho passa molt, molt, molt malament i que hem de fer alguna cosa per canviar-ho, com per exemple això que estem fent avui, que és petitó però que val la pena. Van Gogh, un grup de folk rock de la comarca que barreja instruments tradicionals del país com la gralla i la tenora amb els més característics del rock, va ser l'encarregat de fer la cruenda d'aquesta jornada. Tot i que la sonoritat no era gaire bona, els assistents es varen animar de seguida i la jornada es va acabar amb una ballaruca final, tal i com deien els cartells que anunciaven aquesta jornada.